Escoltes Tarragona Turisme, el podcast de la nostra ciutat. I gràcies a Tarragona Turisme descobrim més cosetes d'aquesta ciutat que és Tarragona, que ens té enamorats i enamorades. Jo parlo per mi, però crec que hi ha moltíssima gent a la ciutat que sempre que parla de Tarragona doncs se li posa una cara diferent i no, de quina ciutat més bonica m'ha tocat néixer i viure. Avui volem parlar d'un barri que té molta tradició marítima, pescadora, barri de bona gent, sobretot de veïns i veïnes que s'estimen, que s'aprecien i que sempre fan pinya quan passa alguna cosa, sigui bona o sigui dolenta, el Serrallo. Tenim la Peralta d'una banda, que està a una punta de la ciutat, i el Serrallo d'altra, que són els dos barris potser que de Tarragona, doncs amb més carisma, més caràcter i més coses a dir, no? Moltes vegades. I si parlem del Serrallo, doncs sí que hi ha 4, 5, 6 persones ben conegudes, però una d'aquestes persones és el Pitu Mosquits, que allà on hi ha un sarau està ell per ajudar, on hi ha una cosa benèfica està ell per ajudar, i on se parla del Serrallo està ell per defensar aquest barri. Pitu, bona tarda, com estàs? Molt bona tarda, Sílvia. Ai, bé. Què seria el Serrallo sense tu, pregunto? Bueno, a darrere meu hi ha altra gent també que empenyen també perquè el barri tiri endavant també, no? Jo sóc una persona que hi he estat implicada en mil coses sempre, amb tot el que puc, no solament amb el meu barri, que junt amb la part alta, ja t'ho dic, perquè no passa un dia que no passi per dalt a la part alta, tinc que baixar al meu barri i pujar a la part alta, no? Però hi ha gent que estan empenyent també, gent més jove, que, bueno, són els que, evidentment, són els que tindran que tirar en un futur el barri i Tarragona també endavant, no? Perquè jo també he fet moltes coses per la ciutat, m'encanta treballar, sobretot amb l'aspecte cultural, i bueno, m'implico en totes les coses. Soc una persona que no sé dir que no mai que no. Quan venen me diuen, tenim que fer, jo què sé, qualsevol cosa, no? Pitu, necessitaríem fer que... Pues aquí estic involucrat. I hi ha vegades que molta gent m'ho recrimina, sobretot a casa meva, perquè... Clar, perquè sempre estàs al carrer, no? Exactament. Diuen, escolta, Pitu, i la família què, no? Exactament, i la família són les que més es queixen en aquest aspecte, no? Però jo, si Déu vol, me moriré sent com sóc. Sóc serrallenc de Soc Arrel, que vaig néixer allí mateix al barri, a casa dels meus avis, i he viscut tota la vida allí baix. Me vaig casar amb una dona de la plaça Sant Joan, imagina't tu que a prop tot. Sí, i he estat 40 anys allà dalt, o més, quasi 50 anys, i ja t'ho dic, jo, el Serrallo i Part Alta, per mi, són els dos barris més emblemàtics que hi ha a Tarragona, i ja et diria el món mundial, per mi és el millor que hi ha. Evidentment, si parlem del Serrallo, jo crec que el primer que podem destacar és la gastronomia, aquells menjars que es fan a vora mar, que realment cuineu fantàsticament boníssim, però després també hem de dir, Colla de Diables vora mar, la Víbria, la Colla Xiquets del Serrallo, Setmana Santa, sou un barri petit, igual que la Peralta, però amb moltes tradicions, amb molta cultura i amb moltes coses a dir i a presumir, Pitu? Sí, mira, Sílvia, jo m'han fet ja, no et diré milers, però m'han fet moltíssimes entrevistes i sempre dic que el nostre barri és com un petit poble dintre de la ciutat, perquè hi ha molts de pobles que amb aspectes culturals, com ara tenim nosaltres, no ho tenen. Tenim colles, com bé has dit tu, tenim colla de castells, diables, nanos, gegants, la Víbria, Setmana Santa, ho tenim tot, no? Que hi ha molts de pobles que no ho tenen. Clar, i si ja parlem gastronòmicament, això és que abans ho estàvem comentant tu i jo, ha donat moltíssima vida al Serrallo, tot el que és el passeig marítim, no? Que això li han d'agrair sempre a l'autoritat portuària tot l'esforç que han fet per remodelar tot el que ha sigut tota la façana marítima. I també jo sempre reivindico que això, turisme mateix, haurien de fer una miqueta més de propaganda o posar-ho amb uns packs perquè la gent baixi a gaudir del nostre barri, perquè tenen una oferta gastronòmica meravellosa. Hi ha uns restaurants de primera qualitat. I tant. I a part d'això, també, és que hi ha per diferents gustos i preus. Exacte. Que això és molt important, no? Però si hi ha, per exemple, una família que té ganes, i sobretot a l'estiu, perquè estem al costat mateix de la platja, si tenen ganes de passar un dia, que es pot passar fantàsticament allà baix al nostre barri,
tens l'oci d'anar a la platja, qui li agrada fer esport se'n pot anar caminant per dir alguna cosa. Hi ha tot el passeig, te'n pots anar fins a l'Escullera, el Faro, i descobrir tot el que es veu a dintre el port de Tarragona. Tenim un museu del port que és fantàstic, tenim un espai blau també dedicat a les escoles i molta gent que ve a veure on se'ls explica i se'ls ensenya els mòduls tradicionals de pescar, com s'agafa el peix, la classe de peix que hi ha. Tenim una llotja fantàstica que si tu vols vindre a passar un dia pots estar dinant al restaurant, a la tarda pots anar a veure la subhasta a través d'uns vidres que hi ha allí, però pots veure com funciona tot. En definitiva, et vull dir que tenim moltíssima cosa allí baix, que hi ha molta gent que no ho sap i que pots passar un dia fantàstic allí baix al nostre barri. Realment, com diu el Pitus, que ha destacat moltíssimes coses. És veritat que el barri del Serrallo és com un petit poble o una petita ciutat perquè teniu de tot. I a més, sou un barri molt des de la humilitat i molt amistós i molt d'acollir a la gent, no? Sou típics de fer doncs, musclos populars, musclades, en èpoques també sardinades. Ara, amb amb temps de Covid, tot això està més regulat, evidentment, no? Però i tothom que baixa al Serrallo és benvingut, no? Que sí, Pitu? Sí. Som una gent acollidora. Sou bona gent. Sí, bueno, tu ho saps. I tant que sí, i tant. Som gent acollidora, i com molt bé has dit tu, ara, sempre que podem fer coses solidàries, les fem, no? Hem fet sardinades, com has dit, musclades. Aquest any, tot i el Covid, hem pogut fer també unes degustacions de fideuat per la Marató de TV3. La causa també ho valia, com ara totes les que fa TV3 en aquest context. I nosaltres sempre estem oberts a col·laborar en totes les coses, sobretot en coses solidàries, no? Llavors, amb l'aspecte aquest que m'has dit de que som gent acollidora, i és veritat, però també tenim el nostre caràcter propi. Home, i tant que el teniu. Serrallencs. Això com ara, també, eh? Jo, com que ja començo a tindre una edat, també he conegut gent de la part alta i la gent del Serrallo. Tenim coses molt en comuns perquè estem agermanats, eh? Sí, i tant la que part sí. Alta i Serrallo estem agermanats, no? Home, però fa molts anys van fer una cadena humana per agermanar els dos barris de punta a punta i es va fer. Per Som germans. Això és veritat. Sí, sí. Pues, això que et deia. El que passa és que amb l'aspecte dels caràcters, ho he explicat alguna vegada, no? Som gent que som acollidora, com tu bé dius, però si entres amb bon peu, allí saps que tindràs gent que et donarà la sang en aquest moment, val? Però si entres allà una miqueta que no acabes de quallar dintre del mundillo nostre, som una miqueta reticents, no? Amb tot, però de fet i en si, som gent molt acollidora. Allí pots ser amics per tota la vida, perquè tothom tenim allà baix gent, perquè tot ho acabem fent esmorzars i ranxos, eh? La veritat, amb un bon ranxo, que dieu vosaltres. Amb un bon ranxo, que a més és més típic gairebé que cuinin els homes que les dones, al Serrallo. Sí, sí, sí. Perquè són els que aneu a la mar tradicionalment i els que feu el ranxo a barca o quan arribàveu, no? Per tant, doncs, les dones a més apuesta, que es diu, eh? Tots els que ens reunim, grupets i així, doncs el nostre és el típic, això, no? Ostres, per què no fas un suquet de peix? Exacte. O per què no fem un romesquet o fem allò? Vinga, va. Sí, perquè nosaltres som, com molt bé dius tu, a casa, pràcticament, quan se tracta de temes de peix i això, normalment les dones saben cuinar altres coses, no? Però el tema de peix, tot això ho dominem nosaltres, eh? I els amics s'aprofiten d'això, no? Ara mateix, ja portem un parell d'anys o tres, que ens reunim cada últim divendres o dissabte de cada mes, allà baix al restaurant Xaloc, i ens reunim. Vam començar quatre persones, que les coneixes tu, amb el Quico Dalmau, el Pep Escoda, el Moisés Penyalbert, el Xavi, evidentment, del Xaloc, i jo, no? Vam començar a fer uns esmorzarillos allí, i això ara ja ha començat a agafar un caire més gran, no? Perquè cada vegada, com que hi ha gent amb les xarxes socials, al Facebook i tot, veuen fotografies... Clar, ostres, comencem quatre més, aquí, quatre més, i ara ja... I ara, pues, i sempre intentem de portar
alguna persona que porti alguna cosa al diàleg i a lo que estem parlant. Molt bé, evidentment, molt bé. No? Pues ens muntem allí uns esmorzars de fàbula i, a més, amb un marc incomparable com és el restaurant Xaloc. Tot homes, pel que m'has dit, però, eh? Oh, sí, i aquí ens hem d'enfadar una mica, eh? Alguna dona de venir aquí a posar... Ne venen, també, Perfecte. Hem convidat dones, eh? Vale. Llavors no dic res més. I ja em comprometo, Sílvia, que un dia baixaràs. Vinga, perfecte. Estaràs convidada, de veritat. I ens ho passem de meravella, clar, perquè com que ve gent diversa, de diferents àmbits, no? Llavors, cada vegada parlem de diferents temes, no? Però com que tenim un cervell allí, i és la veritat que el Xavi del Xaloc, el Xavi Baciana, sí, és un crac, perquè és un tio que se preocupa d'estudiar, de mirar les coses, li encanta el medi ambient, la contaminació marina, tot, però hi ha persones que ens volem parlar de les coses i no ho sabem, i ell és que en sap perquè s'ho estudia i tot. I ens ho passem de conya. T'ho dic que estàs invitada a baixar amb una d'aquestes tertúlies nostres. Ens ho apuntem i farem una tertúlia d'aquesta serrallenca. Ens encantaria parlar molta estona amb el Pitu perquè és un pou d'informació serrallenca, però per anar acabant, Pitu, a part del barri en si, de passejar, de veure el mar, les barques, tot, si tu m'has de recomanar algú que ha estat poc al Serrallo o ve de nou a la ciutat, un parell de llocs, per exemple, jo la Llotja, la subhasta de peix, jo crec que és una cosa que tothom l'hauria de veure una vegada a la vida, perquè és tan curiosa, és tan divertida, és tan, no?, com esbojarrada, però tu que ets serrallenc d'aquells autèntics, què recomanes? Mira, què no podem perdre'ns? Jo, el que no us podríeu perdre, sí, era, per exemple, al dematí, sí, de bon dematí, a les 8 i pico, entren les barques que venen de l'encerclament de pescar a la nit, no? La pena d'això és que en aquest moment no es pot entrar a la Llonja perquè per temes de seguretat i tot no es pot entrar. Però llavors hi ha altres coses. Jo els hi recomanaria que aniguessin a veure el Museu del Port, que fessin una passejada amb la golondrina de Lluïset, amb Tarragona Blau, a donar una bona volta per allí, que es quedin a menjar a qualsier restaurant, el que vulguis, eh? Ja t'he comentat abans de que hi han diferents ofertes i preus. Exacte. Depèn la butxaca de cadascú, pot triar un o l'altre. Pot triar un o l'altre, però que menjaran peix de qualitat. Això t'ho garanteixo perquè hi anat amb tots, no? Sí. I sé qui compra i qui no compra, però tots ofereixen una bona qualitat. Veure això, estàs dinant quasi bé tots els restaurants que hi ha a la banda de davant, els de dintre cuinen de meravella, també, però pots estar mirant com entren a la tarda, a les 4 de la tarda que comencen a entrar les barques, i llavors, quan estàs fent el cafè, dius, anem a pujar dalt i anem a veure la subhasta de la Llotja. Sí. I després a les 6 te'n vas cap a casa, tan tranquil com un anís, i t'has passat un dia de fàbula allà baix al nostre barri. I tant que sí. Doncs no es perdeu aquesta ruta que ens ha recomanat el Pitu Mosquits, perquè qualsevol dia, qualsevol moment és bo per anar a fer uns musclets o un romesco o qualsevol cosa al Serrallo, perquè sempre hi ha gent amb els braços oberts i amb ganes de fer amics. I sobretot, Sílvia, això, que consumeixin el romesco, que és un plat nostre de la ciutat. A veure, és que hi ha hagut una mica de desgavell amb el tema aquest, amb els concursos i tot, més que res també pel tema Covid, coincidències de dates i tot això, però que consumeixin, quan vagin al restaurant, que demani també un romesco, és un producte de casa. Producte local i plats propis i autòctons. Exactament. Exacte, jo els hi recomano que ho demanin, ho fan a tots els restaurants, eh? Uns ho faran millor, els altres pitjor, però ho fan. Perfecte, molt bé. Un bon romesquet amb un bon vinet de la terra i ja està. Tot quilòmetre zero, tot. Exacte. Pitu Mosquits, com sempre, gràcies per estar amb nosaltres. Sempre és un plaer tenir-te aquí al davant perquè és una bona persona, un tio que en sap molt i que a més ho fa tot des del cor, que això és el més agraït de tot. Gràcies, Pitu. Moltíssimes gràcies, Sílvia, a vosaltres, i que passeu un feliç any nou i que els Reis us es portin força coses. Moltes coses. Moltes coses i més temes. Gràcies a Tarragona Turisme. Avui hem parlat del Serrallo i tenim altres raconets de la ciutat que a poc anirem descobrint.